Agricultor. En AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Mostrar el legado y la huella cultural que dejó la familia Borja en el cine Colegiata de Gandía es el objetivo de la exposición Esplendor Colegiate, ya inaugurada. Es una muestra fotográfica que, con motivo del año jubilar, en honor a San Francesc de Borja, quiere exponer el esplendor de la familia más ilustre de la ciudad ducal. Se exhiben fotografías inéditas de la Colegiata, algunas datadas incluso antes del año 1900, y que ha ido coleccionando y recopilando el director de esta muestra, Suso Monraval. Hola, molt bona vesprada. Després els convidem a que ens acompanyen a visitar esta exposició fins a setembre, que està ocupant la seu Colegiata de la ciutat de Gandia. Una mostra històrica, no?, per l'evolució d'aquest edifici. Però primer, jo tinc la taula molt ben preparada. Xurros acabades de fer, i no xurros qualsevol, sinó d'una xurrera de cap a peus que no només fa xurros, sinó que també ens presenta cròniques d'una xurrera. Anava a pegar mos, però no, perquè tinc que continuar parlant, però de ben segur que en qualsevol moment de la xerradeta li pegaré mos a aquest xurro que ens ha portat l'autora d'aquest llibre que tinc a les meues mans, Cròniques d'una xurrera. Comentava, ella ja fa anys que fa xurros i ha aprofitat aquests moments per a escriure aquestes cròniques tretes del que veu al seu voltant i també del que escolta, de què li conten alguns clients. Està amb nosaltres la seva autora, Maria Teresa Colomar. Maria Teresa, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, un plaer tornar-nos a retrobar després d'aquest especial en Ràdio Gandia Ser a motiu de la Fira de Fires, on vas presentar, Maria Teresa, Cròniques d'una xurrera. Bueno, abans de res, gràcies per portar-nos els xurros, així tenim la bolsa. Xurros, així els tenim. Perquè tu, quan el demanen xurros a la teva xurreria, s'entregues en aquestes bolses, veritat? En aquestes bolses, sí, personalitzat. Jo no anava a preguntar-te quants xurros portaràs fets ja o venuts. Milers i milers i milers. Moltíssims. Crec que no podria contar-los. Perquè quants anys, Mari Carmen, atenent la xurreria, que estàs en estiu en la mitja galta i en hivern estàs en el poble? En l'antic parc L'Estació. Ah, hi estem. Quants anys? Pues l'altre dia pensava que eren 8, però són prou més. Més de 8. Van a fer-ne 10 pronte. Ah. I com comença entrar en el món de la xurreria, perquè hi havia que fer alguna qüestió, perquè en casa vareu dir què fem, o ja ve la cosa de tradició o no? Ni havíem tastat xurros ni tenim xurreros en casa. Simplement va vindre la crisi, el meu home era electricista, va anar a començar a quedar-li a deure diners, i va pensar, això va molt malament, tenim que espavilar-nos perquè la crisi va pa llarg. Sí. I va dir, anem a muntar una xurreria. Ah. Jo em vaig quedar, una xurreria. Que ell se ho veu fàcil tot, és un home que sap treure-li partit a les coses, no sabíem fer xurros, però en 2 dies en casa vam fer un laboratori allí i provant pastes, a veure quina ens agradava. I vau donar... I això és la que ens va agradar i ja està. Bueno,
Yo no puedo aguantarme. Mientras estás hablando, yo para poder rosegar, estoy así. Me queda posar un poco de sucre. Porque yo del sucre del churro, eso va cada escutría, ¿no? Pero sí. Tú notes que, pero ya de que la gente escuida cada vez cada mes, la gente dice, ¿no poses menos sucre? ¿O no? La gente pone sucre del churro. No, ni a mucha gente que demana sense sucre. Sense sucre. Sí que es cuiden, pero la gente está muy... per apartar el sucre de la seva vida. Així és, bueno, jo la veritat és que quan menys sucre millor també, però bueno, el toquet de sucre també li dona... xurreria, clar, molts clients en els quals pues, el contaran de la seva vida el que ells voldran, i això és part, no?, que tu has arreplegat en este llibre Cròniques d'una xurrera. Així no és. Quan comences tu a treballar, o ja tenies els textos en un calaix, en casa, en un caixó? O... Sí, perquè jo sóc molt lista, m'agrada molt escriure, i entonces cada volta em llama molt l'atenció tot el que passa al meu voltant, i en una servilleteta de paper agarrava, i quan havia passat alguna cosa que a mi m'havia llamat l'atenció, pues, ho escrivia, perquè no me s'oblidara, per les meves carpetes d'escrits. Que després tu això ja anaves desenvolupant tot, donant-li forma... No, no, està tal qual, ho vaig escriure. Està tal qual. I ho posava en Facebook, a diari, i vaig veure que a la gent li agradava molt. I moltes de les meus amics virtuals em van demanar que, per favor, que farà un llibre. I així n'ha nascut aquest llibre. Estàs satisfeta del resultat en aquest llibre? Sí, estic satisfeta perquè... En un principi tenia por de que això fos molt senzill, de que no agradara, i és totalment al revés. Inclús gent que li costa llegir està llegint-lo, però sense parar una volta i en seguida altra volta i altra volta, perquè bueno, com és curt... Bueno, és curt i són curiositats que formen part del dia a dia, no? De la realitat que ens envolta. Per exemple, parlàvem de totes les històries, no?, que el contaran els clients mentre van a la teua xurreria per el xurro. Per exemple, així tenim Ronquidos, és el títol d'este text. Hay historias con las que fácilmente nos sentimos identificados y esta es una de ellas. La clienta, de la que no diré el nombre, quiere desahogarse ante el mostrador como si de un confesionario se tratara. Está muy nerviosa y se le nota. La mujer lamenta que después de pasar más de media vida sin pegar ojo por culpa de los ronquidos del marido, sintiendo el cerebro encabritado, la falta de descanso y luchando contra sus sugerencias cada vez más desquiciadas de silenciar al hombre para siempre lanzándolo por la ventana, se conformaba con propinarle un puntapié certero y algún codazo malintencionado que apenas conseguían acallarlo unos pocos segundos. O sea, son intimidades que la gente conta. Sí, la gente confía en nosotros, no sé por qué. Són com una família. Jo els acollis com una família i ells en responen igual. I a més, en la part d'estiu, ara mateix en la que estem, jo crec que estàs en un lloc fantàstic, privilegiat, com és la Mitja Galta, que és, penso, que és el trosset de parc que hi ha pegadet al club nàutic. Un espai fantàstic que tens ahí tu treballant una finestra cara a la mar, que és una finestra fantàstica, no? És preciós, és preciós, perquè veus passar la gent, veus passar els pardals, veus passar famílies, xiquets, gossos, no t'avorrixes, inclús no havent clients, pots mirar i veure. Evidentment. Ara seguim parlant, perquè vull saber jo també allò de quines són les claus, no?, per a fer un bon xurro, si és fàcil que es creme, que no es creme, si l'oli ha d'estar ben calent o no ha d'estar ben calent, si n'hi ha algun tipus d'oli concret o no, és més manya que altra cosa. Però jo voldria que llisgueres un parell de textos dels que tens ací. Podríem començar per un poc per el principi, perquè, clar, estem parlant de Cròniques d'una xurrera i així tens la copla de la xurrera, que és un dels textos. Ara ens vas a llegir molt, però com sorgís la copla de la, pues de la xurrera? Perquè la copla i no la jota de la xurrera? Perquè tenia que ser alguna. Sí,
perquè jo quan estic allí en tot l'estiu no em lleve l'olor de l'oli de damunt i dic, per on passa jo, segur que la gent diu, és xurrera. Ahí va, la xurrera. El monyo, olor d'oli, la roba, olor d'oli. Sí. I em veig molt a la gent que ve que fa això, l'oreta de acabaeta, de dutxar i tot. Bueno, pues, Maricarmen, Maria Teresa, Gitz, t'escoltem, la copla de la xurrera. La xurrera se levanta con hambre de mediodía a la sombra de la parra sobre un anil de lavandas y rosas de Alejandría. Los churros se deshilachan sobre el oro del aceite mientras la churrera canta habaneras y añoranzas que el aire nunca devuelve. ¿A qué huele la churrera cuando se acuesta a dormir en su camisón de seda, lavada su cabellera con agua fresca de abril, que en abril vale una gota por mil? ¿No es aceite de freír?, dice un vecino alcahueta. Llevo pétalos de flor, cubriendo mi piel entera, y donde quiera que voy, todos dicen con amor, ¡qué bien me hueles, churrera! ¡Qué bien me hueles, churrera! La verdad es que fantástico. ¿Están tots els textos que tens escrits en aquest llibre? No. O n'hi ha per a una... N'hi ha per a tres o quatre més. Te ho planteges? El tornarà a publicar o de moment vols assaborir? Sí, si la gent respon, jo publico. Si la gent li agrada i ho vol, clar que sí. Alguna persona t'ha donat algun consell a l'hora d'escriure o no? Tu has anat al teu ritme, no has buscat, ningú t'ha fet una aportació, no. T'ha dit això sí, això no, per a res. És les cròniques de la xurrera al 100%, i si, que anessin de la teua mà, del teu cap. Comentàvem, fer els xurros, no? Bueno, la veritat és que estan així els xurros que estan mirant-me tots, estan així dins de la bolsa. Després, Paco també, jo veig que ja se li fa la boca aigua al nostre company tècnic, té ganes d'acabar l'entrevista per a tirar-li mà als xurros. Però, clar, fer un bon xurro és no perdre l'ull de l'oli, una vegada tires el xurro en l'oli, té que estar ben calent. Quin és el secret? El caldero de fer els xurros té un termostato que va pujant la temperatura. Quan està a 200, nosaltres considerem que ja està prou calent i entonces tu vas tirant els xurros dins. Si ne poses molts, l'oli es refreda un poquet, però no es pots llevar els ulls de damunt perquè si no es fan massa i estan molt durs. Entonces vas ensenyant-te. Conforme vas fent-los, pues ja saps el punt. Clar, ja va marcant, ja saps els temps en els ulls tancats, pràcticament. Ve el coloret mateixa o la reacció que ha fet el caure a l'oli, ja saps. I n'hi ha gent que el demana, a mi posa-me els més cuitets o més crus. Sí, tenim un senyor que és el senyor de los churritos tostados, que l'han batejat, que es vol negres, però totalment negres. Que no sé com se'ls menja després, perquè això es fa dur, quan més cuit està, perquè és primer. Estarà cruixent, però duret. Un poquet dur. Massa. Una xica que es vol totalment blancs, perquè si no és fills, es dona aprensió menjar-se'ls. O sigui, sí, cada un d'una manera. I la massa del xurro, durant els més de 10 anys que esteu treballant en la xurreria, en la tipa de l'estació, en hivern i en estiu, en la mitja galta, ha canviat el que és la massa o això es manté? Nosaltres estem fent-la exactament igual. Però una cosa curiosa que té la massa dels xurros és que en la humitat canvia. Es fa més apegalosa, el xurro no eix tan bo. Eix com agarra més oli. Sí. Si l'oli està net, lògicament el xurro és més net i més avellidor. Clar. Si l'oli està brut, pues notes que el xurro no té tanta vida. I clar, una curiositat, vaig a treure un altre xurro, és l'excusa perfecta per a continuar menjant-me. Així tenim, la llargària del xurro és una llargària vostra o n'hi ha una raó de ser que s'aconsella que siga o és per marcar una... Es manté aquesta llargària? Nosaltres, sí, és com... una cosa com una màquina, tic, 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 tic. Sí. I la llargària tu
a lo millor el meu home es fa més llarguer, bueno, això és els ha fet ell, a lo millor es fa jo més llarguets o més grossets, perquè si tarda més a caure, pues, és més grosset. Però bueno, com és un treball mecànic, sol coincidir un poc més o menys. Xurros també, porres o no? Porres també. Què demana més la gent, el xurro o la porra? Pues per el desdejuni, la porra. La porra, pareix que agrada més, perquè és més grossa, és una altra textura. Sí, sí. I per berenar o en qualsevol moment del dia, més el xurro. I a tu què t'agrada més, el xurro o la porra? Si tingueres que triar... A mi, a veure, la porra... veritat és que jo reconec que seria complicat triar, perquè les dues coses tenen la seva particularitat i la seva gràcia. Però la porra té un sabor que a mi m'agrada més. Sí. Però en un trosset que me'n menja, n'ha menjat prou. I els xurros, doncs, me'n puc menjar dos o tres. Això és un no parar. Això és molt golós. Sí. Comences i no pares. Jo estic aguantant-me perquè tinc que parlar. I a la boca plena diuen que és de mala educació parlar i no és qüestió d'estar així a tota hora en la boca plena. Tens a la mà el teu llibre, Cròniques d'una xurrera. Alguna vegada, no sé si tens en el cap, o recordes, no? Alguna de perquè hi haurà històries que el contaran els clients que el deixaran bocabadà, no? Que el sorprendran. N'hi ha algunes històries que t'han contat que dius, bueno, això no vaig a... Això no puc contar, això que es queda en la intimitat. Tan íntim o tan escabrós, no. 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 Tot el que t'han contat es pot reflectir i es pot publicar Jo pense que sí. En Cròniques d'una xurrera. I el teu home que t'animà des d'un principi, quan li vas dir, pues vaig a publicar, a editar, el va animar o va dir? Ell, sí, en seguida. Maria Teresa. No, si ja està dient-me, ja estàs preparant pel segon. Sí, ja està animant-te per al segon. Sí. Bueno, estem en la recta final ja d'esta xerraeta. Clar, voldria que llegués un altre dels textos que s'inclouen en este primer Cròniques d'una xurrera, perquè dic el primer perquè ja s'ha anunciat que abans o després hi haurà un altre llibre, però es podria llegir un altre text? Sí, claro. Pues ara jo aprofite per a pegar-li mos al xurro. Mira, esta es diu Primer amor. Tots hem tingut el primer amor primer que mos deixa marcats. Però és autobiogràfic el que vas a llegir-nos o és d'un client o clienta? No, és el primer amor en general. És en general. Los amores de verano suelen ser los mejores. Eso dicen. ¿Será porque tienen los días contados? No lo sé. O tal vez porque son los únicos que nacen sin creerse eternos y que se viven con una intensidad tal que en apenas unas pocas semanas atesoran los recuerdos de toda una vida. Amores que nacen con la puesta de sol. Amores que entregan todas las ilusiones de una vez, sin guardarse nada para mañana. Su primer amor de verano. Su primera tristeza. Fantàstic. Pues tot això és de la xurreria. Sí, de la xurreria. Fantàstic. Les servilletes se'n van volant. Així és. Pues moltíssimes gràcies. Vaig a mostrar. Ha sigut un plaer, Maria Teresa, compartir esta xerraeta, aquestes experiències, no? De més de 10 anys d'estar en la xurreria, recordem, en l'antic parc de l'estació durant l'hivern en Oliva i en estiu en la mitja galta podran trobar estos fantàstics xurros en esta bolsa, xurros que poden trobar fets per les millors mans que poden, ja veuen, Cròniques d'una xurrera. I si van a la xurreria i porten el llibre, pues també li el pot dedicar Maria Teresa, i encantada de la vida. Encantada de la vida. Pues ha estat un plaer, moltíssimes gràcies. Jo ja me'n vas carregar, jo no ho solte per si de cas. Bueno, vaig a llevar uno, perquè no diga, vaig a llevar uno i este és Papaco. Este sí que és Papaco, però la resta serà per mi. Este me'l deixa així damunt, per a Paco, la bolsa me l'emporto jo, perquè ara ens anem a la col·legiata, però jo carregat de xurros a veure aquesta exposició. Maria Teresa, moltíssimes gràcies, un plaer. Un plaer per a mi i també, encantat de conèixer un poc més a fons Cròniques d'una xurrera. Moltes gràcies. Gràcies, fins gràcies. Una pròxima. Interessant, veritat, original. De ben segur que tenen curiositat per veure quines són les històries que Maria Teresa ens conta
en este sus crónicas de una churrera. María Teresa Colomar, que desde Oliva compartís amb nosaltres tots estos testimonis de clients i també la seva pròpia experiència després de més de 10 anys fent xurros. I jo, amb el xurro en la mà, els proposo que ens acompanyen per a fer una última parada en este test de magazine i amb aquestes imatges anem a posar el punt i final. Estarem fins a la Col·legiata. Hem vist imatges al principi del programa i anem a completar ara aquestes imatges en el que estan veient. Una exposició fins a setembre, poden veure esta exposició que acull la Col·legiata de Gandia i Esplendor Col·legiate, una mostra que, com els comentava, recull i realça tots aquells elements ornamentals, artístics i constructius que des de fa 7 segles s'han incorporat a la Col·legiata, una mostra que s'emmarca dins la celebració de l'any jubilar en honor, evidentment, a Sant Francesc de Borja. En l'acte de presentació, evidentment, va participar l'abat de la Col·legiata, don Ángel San Eugenio, també va estar present l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i aquella persona en la qual s'ha pogut fer esta mostra, perquè ell ha anat col·leccionant i recopilant esta mostra, aquestes imatges, el director Suso Monraval, director d'esta mostra. Els participants és que ja han anat, han destacat que es poden fer una idea més fidedigna de l'ornamentació, la imatgineria, l'orfebreria i altres tresors que acull l'edifici gòtic de la Col·legiata, declarat bé d'interès cultural. Així és que els proposem que viatgen esta exposició que es mostra el llegat que va deixar la família Borja en l'insigne Col·legiata de Gandia. Amb Esplendor Col·legiate ens acomiadem. Fins al pròxim programa. We'll be right back.
agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazín Diario de Telesafor.